1907 i següents. En 1906 hi ha alguna cosa que comença a canviar. Són uns petits grups de joves. És, també, el moviment general de la política espanyola. Els joves de València, quantes dotzenes, creen una societat, València Nova, que es converteix de seguida en Centre Regional Valencià. Ells no tenen res a veure amb lo ratpenat, feu conservador de Llorente. Són gent de classe mitjana i del poble que connecten amb la tradició liberal de la Renaixença, la de Constantí Llombard, però amb un signe nou. No són ja literats, i n'hi ha que fan versos, és clar, sinó polítics. Miquel Duran, Eduard Martínez i Ferrando, Vicent Tomàs i Martí són els tres més destacats. Aquell any, també, és l'any del debat de la llei de jurisdiccions i de la solidaritat catalana. La monarquia de Sagunt, el jacobinisme conservador de la Restauració, fa crisi. El país real, com se'n deia llavors, planta cara al país legal, i l'extremiment arriba al País Valencià i tot, i gairebé arriba a imposar-se al sucursalisme resignat. Els joves de València Nova volen aprofitar-lo. L'any següent, el 1907, s'escauria el segon centenari de la batalla d'Almansa. Quan el mal està en Almansa, a tots alcança, diu la dita. La derrota dels valencians per Felip V significà l'abolició del règim autonòmic foral, i la data es prestava a una commemoració intencionada. L'ambient solidarista i l'emotivitat primària del centenari podien ésser una combinació aparatosa. València Nova convocà una assemblea regionalista. Les ponències eren més aviat acadèmiques i molts dels personatges que havien d'intervenir-hi ineptes. Els joves, en efecte, havien d'acudir als vells desacreditats però representatius, o si més no decoratius, a fi de donar una certa pompa social a l'acte. Els partits polítics solidaris van adherir-s'hi. La bèstia blasquista va dir que no, tanmateix. Els blasquistes, com els lerroxistes, dissentien de la solidaritat. Però, de més a més, els blasquistes d'aleshores odiaven, sobre totes les coses d'aquest món i de l'altre, els rivals republicans que capitanejava Rodrigo Soriano. Blasquistes i sorianistes anaven a trets pels carrers de València des de feia anys. Soriano va adherir-se a la solidaritat, i els carlins, l'altre adversari a mort del blasquisme. La xuleria dels hereus de Blasco es posà en funcionament. El Centre Nacionalista Republicà de Barcelona havia organitzat una expedició de catalanistes a València a fi de sumar-se a l'assemblea. Aleshores els blasquistes amenaçaren amb desencadenar tota mena de violències si els del CNR gosaven venir-hi. El govern se n'alegrà moltíssim, naturalment. Aquell rebrot solidari al País Valencià no li feia gens de gràcia, i la perspectiva d'uns disturbis li permetia de desbaratar-lo. Les autoritats de Barcelona miraven de fer desistir del viatge els del CNR amb una coacció elemental. A la més lleugera pertorbació de l'ordre públic, el govern trauria la força armada al carrer i la reprimiria sense contemplacions. L'assemblea fou celebrada. L'expedició de Barcelona, reduïda a fi d'evitar incidents, arribà a València. Els blasquistes, també una mica espantats, limitaren llur agressió. Sonaron algunos pocos tiros y hubo mucha gritería, pero la cosa no pasó a mayores, diu una crònica del moment en ressenyar la recepció dels visitants. El govern tampoc no gosà llançar els seus esbirros a la via pública. Hi hagué un míting solidari i, com era de rigor en l'ocasió, un republicà i un carlí s'abraçaren entre les ovacions de la concurrència. Res més.